Si trobem el càncer, clar, no és el mateix trobar-lo en aquests estadis. La detecció precoç del càncer colorectal pot ajudar a salvar moltes vides. A Barcelona, per combatre aquesta malaltia, des de 2009 l'Hospital Clínic i l'Hospital del Mar han impulsat un programa de detecció precoç. Trobem el càncer i el trobem que està en fase molt incipient, però a més prevenim el càncer perquè trobem i traiem aquestes lesions que acabarien sent-ho. I això és molt important perquè d'aquí uns quants anys notarem que hi ha molt menys càncer de colon i de recte, perquè ja els haurem previngut. I aquest és un benefici important, per tant, la gent participant d'aquesta doble, diguem-ne, es beneficia de la prevenció i de la prevenció del càncer i de la detecció precoç. S'adreça a persones d'entre 50 i 69 anys. A aquesta població de risc se li envia una carta perquè participi de manera gratuïta en el programa. Bon dia. Només cal que s'acostin a una farmàcia per recollir un test molt senzill de realitzar. L'únic que has de fer és posar aquí la data del dia que reculls la mostra. En aquest recipient hauran de guardar una petita mostra de les seves deposicions. El retornaran a la farmàcia i s'enviarà a analitzar per detectar si conté restes de sang. I tant, que és útil i àgil, i a sobre que ho tens a tres passes de casa. Val la pena fer-ho. El que hem notat és que la gent que ho ha fet una vegada no ho deixa de fer. O sigui, la gent repeteix. I això està molt bé. O sigui, és conscient que és una oportunitat que tenen per poder participar en aquest programa. Si el resultat del test és positiu, se li notificarà al pacient que s'ha de fer una colonoscòpia. Amb aquesta prova, els doctors podran eliminar pòlips o determinar si cal fer una intervenció.